més l'examen de matemàtiques no es va dir un dia per l'altre. Ja, ja, jo, llavors sí que suspendré. Si no ens avisa, jo necessito una setmana. Jo també, Marta. A part, és que ja veràs com suspendrem tota la classe. Com us ha anat l'examen? Fatal, suspendrem. A més, és que si ens ho diu amb un dia d'antelació, evidentment no podem estudiar. Estem molt preocupades. Totes les fraccions... Ja, ja, que tela. Ei, mireu! És que com s'ho monten els de 5 i 6, eh? És que nosaltres no sabem ni ballar ni cantar. Sempre ens quedem últimes. Com perdre el passat. Ja, sempre. Ei, hola! Com esteu? Bueno. Què dies? Què us passa? L'examen, que se passen amb una mate de la fatal examen. Sempre els exàmens. És que no ens van avisar uns temps. A sota, i aquesta cara de pal que fas, Laia, què? No té cap ser resposta, que cada any és el mateix, jo no sé ni cantar, ni ballar, ni fer res, i ja me dius tu per què m'apunto, o sigui, sempre perdo. Ja, sempre el nostre grup ho ja veus. Vull que et digui una cosa? Quina? Tinc entès que aquest any les coses em sembla que volen canviar. Ah, sí? Sí, com? Sí, com? Sí, pues apuntem, no? Me sembla que aquest any ja no ve tot. Per tant, no sé, jo penso que hauríeu d'estar atentes perquè ara veureu que cançó resposta l'hem canviat. Us hem d'apuntar. Sí o no? Sí, sí. Voleu veure què és el que es pot fer? Va, ja va. Pues, i aneu. You saw me dreaming, but here I draw the line. I wish you luck in life and goodbye. Jo sóc la Clara i m'agrada molt cantar i tocar el piano. Sóc l'Adrià i m'agrada fer màgia. I a tu? I tu? I a tu? I tu? I tu? I tu? I tu?